El jutjat número 4 ha citat a declarar com a imputats a l'exalcalde de Cabanes, Artepio Siurana, i al soci de l'arquitecte municipal, en el cas en el qual estan imputats també l'arquitecte i l'alcaldessa de Cabanes, per adjudicar prop de 30 contrates per un valor que superaria els 200.000 euros. Almenys un d'ells contracte major sense oferta pública i uns altres clarament fraccionats en diversos contractes per poder considerar-se menor. Tot això sense que hi hagi cap causa que justificara la externalització d'aquestes adjudicacions quan podien haver sigut realitzades pel propi arquitecte municipal i tampoc hi ha cap justificació de per què se l'adjudicava sempre a l'arquitecte. Pensem que la justícia és lenta però a poc a poc va posant a cada un en el seu lloc i la possible trama corrupta haurà de donar per fi davant del juzgat. Ja són quatre imputats per estar adjudicacions i encara esperem mesures cautelars per part del Partit Popular. En cap moment, aquesta situació ha comportat cap repercussió contra l'arquitecte ni molt menys contra l'alcaldessa imputada. Des de compromís, hem sigut i continuem sent garantia de que la corrupció i les males formes puguen acabar sent descobertes, però la millor manera d'acabar amb aquesta xacra no és solament que hi hagi qui ho denuncia, sinó posar també les institucions a persones íntegres i compromeses i que els governs apliquen mesures dràstiques que eviten d'arrel aquests comportaments.